Bueno, estem a Llocalou, al Vall de Bianya. Avui sortim al Satxatxe a donar un tomb per la muntanya. I aquí tenim en Pep i en Pere. Ep! Anem-hi. Jo no surto mai. Què, nois? Pere, feu bona cara tots? Bona cara feu? Bon dia. Bon dia, nois. Bon dia, nois. Bon dia a tots, va. Bon dia. Teniu tot? Sí. Se'ls ha obert les carreteres bones? Sí. Oh, nois, això és Can Quintà. Can Quintà. Yep. Yep. Chicos, què passa? Sí, la cultura no té el que... Quina boirassa, no? Passa. Vinga, nois, Estem a Hostal Nou de Bianya. Ja estem a la plana del Colomer i la boira la seguim tenint. De moment no ens abandona, La boira! Busca Margarita Oret. Sí, ja està. Santa Margarida de Bianya. Thank you.
de fills amb collons, ja. I Ramon. Hola. Estem? Ara que ja t'ho he dit avui. Fondela? Sí, és l'àrea de descans de la torre i la font de la torre. Bueno, vinga, nois. Cap al bac de la torre. Vam baixar i quan va marxar va quedar allà. Va fer tota l'excursió, va fer. Hola. Hola, bona nit. Estem a la font de Can Xec. Ai, de fulles. Això és la font de Can Xec. Raja, una miqueta, però raja. Bueno, ara girem a la dreta, cap a Sant Miquel, al Mont, i bueno, una altra bona pujadeta. Estem a Can Menut. Bueno, ja tenim sol. Uf, hem deixat la boira a sota. Bueno, estem a Sant Miquel del Mont, pràcticament hi arribem i anem a veure les vistes, que seran precioses. Guiteu, ja ho veureu. És impressionant. Guiteu, que maca. Cuiteu si és maca. Cuiteu-la. Tenen una creu per Nadal il·luminada. Ara està apagada. A l'àpsid. I aquí un geodèsic. Aquí tenim el geodèsic. L'església de Sant Miquel del Mont.
Cardeny Boira, aquests arbres ens tapen els Pirineus. No, ara baixa, mira, mira com baixa. Sí, perquè es va calentant. Nois, que bona pujada, no? D'aquí un rato. Eh? D'aquí un rato. Sí, mira, turronet. Turron. Mito, el hombre que se sentó almorzando. Gràcies, eh? S'ha de menjar. Oh. No, perquè avui ja menjaré molt. I menjo ara sa. Ah, sobretot la cervesa. Bueno, ja hem esmorzat, eh? Sí, senyor. Mireu que les cares són bones. Mireu. Mireu. Va bé esmorzar, o sigui. Què era d'això? Aquesta és la font dels Seiols. Seiols. Aquesta sombra. I aquí tenim la font. Ermita de Sant Andreu del Coll. Arribem ara. Anem a veure com és. Està ben posada a l'est. Què és de pites? Què és, sí. Tenim aquí el castell del Coll.
Castell del Coll. Coita, hòstia, com a sobre, tu. Buf. Aquest sí que té una esquerda, esquerda. A los del Castillo. A veure si es veu aquí, a veure si el veiem. Aquesta vol que aquí d'entrada. Sí, ja hi ha l'allà. A mi m'agradaria anar-hi, eh? Sí. Un molino.